El teu talismà ara és teu, per sempre. Has vist alguna cosa interessant? Qui ets? Em pots considerar el teu guia. Tothom té un camí marcat. Alguns li diuen fortuna, d'altres destí. Però ens fa falta a vegades algú que ens hi guiï. On vas? Al bosc. Escolta'm! Sigui el que sigui allò, sigui el que t'hagi fet. Mira'm! L'ombra més fosca, plena llum del dia. Un destí s'acaba i l'ànima trencada és lliure. Abans de marxar has d'entendre.
Ets meu. Què vols de mi? Has de complir el teu destí. Només així seràs lliure. Digue'm, què vols que faci? Sigues pacient. Ja és a punt d'arribar. I recorda, a l'ombra més fosca, a plena llum del dia, un destí s'acaba i l'ànima trencada és lliure. Busca'l. Però digue'm, on està? Quan ho trobis ho sabràs. Què és? Quan ho trobis ho sabràs. Un destí s'acaba i l'ànima trencada és lliure. Només un podrà ser lliure. Ha arribat el moment. El destí s'acaba avui. Només un podrà viure. I ara què? Com es viu sabent el que he fet? Des que vaig entrar per aquella porta que no he estat el mateix. El David ho sabia i em va voler avisar. I jo estic aquí per avisar-te i que no et passi a tu. No li desitjo a ningú. Ella ja sabia quin seria el meu destí. Ella sabia que jo acabaria sent l'home del bosc. Troben mort el cos d'un jove a prop de la Via Verda del Vallès. La policia ho relaciona amb els cossos trobats el 2010 i el 2015, però aquesta vegada tenen un sospitós. L'home del bosc, vist fugint de l'escena del crim, podria ser el responsable d'aquests assassinats. I no es descarta que estigui relacionat amb altres casos més antics dins del mateix bosc de la Via Verda.